el Javi, o el Moixu Monamu, com ens hem anomenat tota la vida, amb el Javi hem crescut junts des dels 3 anys, ens uneixen uns lligams meravellosos, un afecte, un respecte que pocs amics aconsegueixen. El vaig conèixer des dels 3 anys, el vaig tindre a l'escola. Era un nen molt obedient, molt bon nen. Molt espavilat, molt obert, era molt madur de petit ja. Jo sempre li deia a sa mare, no? Tenim un adult i no un nen petit, no? Des d'aquella adolescència, on vam coincidir a classe, m'ha fascinat la lletra que tenia. Té una lletra espectacularment exacta i correcta. Sempre ha sigut molt detallista, molt aplicat, no? amb tot el que fèiem a classe. El Xavi és un gran amic meu, és una gran persona, té una ment brillant, sap escoltar, és molt bon amic, sempre està al costat quan el necessites, no falla mai, això és sempre estar allà. És una persona sèria, honesta, és molt reflexiu i després el Xavi té una cosa, no? té un sentit comú abrumador, no? El vaig conèixer quan va venir a treballar a la batllia. Jo era batlle i ell va entrar com a secretari judicial. A més de ser una persona molt treballadora, és algú que té una immensa capacitat de treball. Una encaixada de mà del Javi val més que qualsevol paper signat o segellat. És una persona dedicada als altres, sempre ha estat molt dels seus amics, sempre ha estat molt d'ajudar i crec que és algo que al llarg del temps i avui en dia amb la persona que s'ha convertit doncs, encara més, no? I d'alguna forma doncs, una cosa no es pot dissociar de l'altra i la persona que és la que el fa ser també la persona política i la persona d'estat que és avui en dia. Quan érem petits, a aquesta edat, jo els tenia amb una rodoneta quan anàvem a fer expressió corporal i me'ls mirava i deia, algun dia un d'aquests serà ministre. I per què no, cap de govern? Pensava jo, eh? I jo diria que el Javi és un servidor del seu país, dels seus amics. Bueno, el Javi és un servidor a tot arreu on està, no? El Javi fa tot amb passió. Per una Andorra de futur, el Xavi pot aportar moltíssimes coses. Té una ment brillant, jo sempre penso que és un batlle nat, és una persona molt justa, que porta molt consens. Té un costat molt d'artístic, sensible, que també l'aproxima molt a la gent, no? Entén des del que té el problema més gros al que el té més petit, no? I això el fa un bon servidor públic, no? Javi, t'animo perquè sé que ho faràs molt bé, que tens totes les qualitats que calen i sé perquè sobretot estimes aquest petit gran país que és Andorra.